del 2011 s'estan desenvolupant en el secret més absolut trobades entre representants de lobbies i transnacionals i les èlits polítiques europees i nord-americanes, amb la finalitat de signar una sèrie de tractats de lliure comerç entre la Unió Europea, els Estats Units i el Canadà. El més conegut és l'Acord Transatlàntic de Comerç i Inversió, el TTIP, i per les seves sigles en anglès. Aquests tractats tenen com a objectiu principal l'eliminació de les barreres arancelàries i de normatives per a la lliure actuació de les grans empreses. I aquestes traves normatives són el reconeixement d'una sanitat pública i universal, l'assistència d'un sistema públic de pensions, exigències en protecció del medi ambient o de seguretat en matèria d'alimentació o un seguit de drets prèviament conquerits per i les treballadores. Aquests serveis i drets quedaran cada cop més qüestionats i la seva pèrdua molt probablement es materialitzarà mitjançant una sèrie de noves reformes laborals, financeres i fiscals. Aquesta tardor ens hi juguem molt. Aquesta tardor pot ser decisiva per al nostre futur. Pot obrir les portes a un canvi polític. I no parlem dels possibles pactes per formar govern ni el que podria succeir en futures eleccions. Es tracta de vèncer un dels grans reptes que tenim oberts per defensar la democràcia. Aquesta tardor tenim l'oportunitat de canviar el rumb perquè podem aturar les negociacions sobre el TTIP, el tractat comercial que negocien la Unió Europea i els Estats Units. Un tractat que es va començar a negociar en secret i que la pressió popular va obligar a treure a la llum. Un tractat que ha acumulat rebuig ciutadà perquè posa el lucre de les grans empreses per sobre dels drets de les persones. Un tractat que fa aigües gràcies a l'esforç col·lectiu de milions de dones i homes que han cregut que només es perd allò pel que no es lluita. Aquesta tardor també es pot impedir la ratificació del CETA, el CETA, el tractat comercial similar ja negociat entre la Unió Europea i el Canadà. Un tractat encara més amagat que el mateix TTIP. Aquesta tardor la població europea i nord-americana podem aconseguir que tots dos tractats passin a la història i no és una quimera, al contrari, ara mateix és una victòria assolible. Sabem que el simple fet de derrotar aquests tractats no suposaria un canvi immediat de model. No es desfaran les retallades, no es derogaran les últimes reformes laborals ni els interessos privats desapareixeran de la sanitat. Tampoc hi haurà un repartiment instantani de la riquesa o de la feina, ni desapareixeran els paradisos fiscals. No serà el dia que comencem a revertir el canvi climàtic perquè desaparegui la violència masclista o perquè s'evapori el deute amb els grans poders financers per poder augmentar la despesa social. No. Però aquella nit, si ho aconseguim, tots els que tracten d'obtenir beneficis a costa dels nostres drets dormirien sabent que el seu poder té un límit, el de la ciutadania activa i organitzada. Aquells que tracten d'obtenir beneficis a costa dels nostres drets hauran escoltat el clam de la gent que vol un model de desenvolupament més solidari i més respectuós amb el mitjà ambient. I hauran vist que hi ha persones que creuen que la llibertat de les persones ha d'estar per damunt de la dels grans capitals. Els pobles han de poder decidir democràticament el seu futur per sobre dels interessos de les grans multinacionals. I fem tot el que estigui a les nostres mans, tot, perquè aquesta sigui una tardor en resistència. S'han convocat i es convocaran mobilitzacions a Europa i Amèrica. Aquesta setmana
coincidint amb la setmana de lluita contra les causes de la pobresa, Tarragona, Reus, València, Alacant, Castelló, Lleida, Palma, Mahó, Oviedo, Gijón, Saragossa, Múrcia, Madrid, Sevilla, Còrdoba, Màlaga, Huelva, Jerez, Burgos, Valladolid, Pamplona i moltes altres ciutats estan realitzant mobilitzacions contra el CETA i el TTIP. També avui, a desenes de ciutats de França, s'han sortit al carrer, com es va fer fa poques setmanes a Alemanya, Àustria, Suècia i Bèlgica. Fa dos anys, quan la campanya ciutadana contra els tractats va començar a trencar el silenci, semblava impossible, però avui ho tenim a tocar. Aquesta tardor ens hi juguem molt. Els hem de parar els peus, els hem de demostrar que no es pot actuar impunament al marge de les persones i dels pobles. Ni CETA ni TTIP! Les persones i el planeta primer!